Pero sí que podría deixar unas cosas claras en el tema de lo de Procasa. Señora alcaldesa, pues ha dicho usted que va a abrir una especie de comisión de investigación o alguna cosa así, no voy a decir. Y demanaría también que se investigaran altres temes a part de la factura del cloc, perquè el tema del cementeri que vostè ha dit que el portava una empresa que no era Procasa, no el portava una empresa que no era Procasa, el portava Procasa. I la mateixa Procasa va estar 10 anys cobrant-nos 120.000 euros pel servici del cementeri, que ara des de l'any passat li cobra 60. Jo això no ho veig normal, llavors demanaria que en la comissió que se faci s'aclarirà i ses dues i unes altres. Este any sembla que s'ha muntat molt molta notícia i molta premsa, sobretot en el tema del cloc. Però no és un tema, en el tema de la factura està del cloc, però no és un tema nou. L'any passat, en la Junta General d'Accionistes de Procasa, i quasi per la mateixa quantitat, va haver unes quantes factures del servici de la grua municipal que s'havia cremat en abril del 2012 i que fins al final de l'any Procasa va continuar cobrant el servici de la grua quan no n'hi havia grua i s'havia cremat. Entonces, n'hi ha 22.000 euros, recordo perfectament, d'increment que l'auditora el dia que ho vaig preguntar personalment me va dir que aquests 22.000 euros baixaven el resultat de l'exercici del 2012. I l'altre dia, com que jo havia llegit el que s'havia dit en premsa, vaig ser jo la que li vaig preguntar al gerent de Procasa qui li havia ordenat que fera la factura eixa dels 27.000 euros. El senyor gerent de Procasa me va contestar que li ho havien manat des de l'Ajuntament. Exactament el mateix que me va contestar l'any passat quan li vaig preguntar per lo de la grua. En un mateix que l'any passat lo de la grua me va dir que des d'intervenció li havia dit que fera les factures i continuar a fer les factures de la grua encara que estava cremant fins a final d'any perquè tenia que quadrar el pressupost. Exactament el mateix que ha dit ara la factura del corredor de Font. Per aquest motiu, senyora Carles, jo per tinc un enorme interès en aclarir lo de la grua que vostè diu, especialment lo de les qualitats, perquè a ningú li agrada que la maltraten. Jo quan veig que alguna persona, home, dona, xiqueta, abuelo, el maltraten, jo abomine d'un maltrat. Les filles li deixen maltratar. I jo dic per la professió, que no me sent realment molt, molt maltratat. I com me sent maltratat, no tinc ganes de seguir així. Me comprèn? D'aclarir-ho i obrir fines de dir ara sí, que el que la faci o el que la fet i s'ha equivocat segur, en molt bona voluntat, seguríssim. No és en un ànimo ja ditant dels dolors o enredaor, no, però que ho explique i que se clarifique. Passa la votació, vots a favor d'esta qüestió, no sé en quin punt és. Vots en contra. Tornem a repetir, vots a favor, vots en contra.